Gràcies, presidenta, diputades, diputats, consellera. Si em permet, haurem de fer un anàlisi jurídic i un polític, en aquest cas, d'aquest decret llei. Vostè sap que li tinc un profund respecte tant a nivell personal com a nivell polític, però avui, sincerament, tinc una certa decepció i m'explicaré. Hi ha un parell de requisits que crec que en política són molt útils a entendre d'aquest diputat, que són la humilitat i el reconeixement a la feina ben feta, sigui de qui sigui i vingui d'on vingui. Crec que en el cas d'aquest decret llei respecte a l'aplicació del Conveni de Nova York de 13 de desembre de 2006 no hem estat ni moderns, no hem estat pioners, ni àgils i, per desgràcia, crec que no serem els millor adaptats de moment, amb aquest decret llei. El Congrés dels Diputats fa mesos que va aprovar la llei 8/2021, com vostè bé sap. L'avantprojecte d'aquesta llei es va ficar a disposició de tots els grups parlamentaris del Congrés al juliol del 2020. La seva tramitació parlamentària va començar en profunditat a l'octubre del 2020 amb les compareixences parlamentàries fins culminar amb la seva aprovació, com vostè bé sap, al maig. Una llei molt treballada i una llei que tenia absolut coneixement tant el grup de Junts com d'Esquerra al Congrés. Pensi que al final aquesta norma, com vostè bé ha explicat, suposa una profunda actualització, en el cas, per exemple, estatal, de multiplicitat de normativa. Modifica, entre d'altres, la Ley del Notariado, el Código Civil, la Ley Hipotecaria, la Ley 1/2000 de Enjuiciamiento Civil, la Ley 41/2003 de 18 de noviembre de Protección Patrimonial de las Personas con Discapacidad, modificación del Código Civil, de la LEC y de la normativa tributaria con esta finalidad, i també la Llei 20 de 2011 del Registre Civil i també la 2115 de la jurisdicció voluntària. Crec, sincerament, que modifica moltes més coses del que modifiquem nosaltres, que en aquest cas és el llibre segon respecte al seu títol segon. Per tant, entengui aquest grup quan li diem que, home, tampoc és la repanotxa el que hem fet aquí. De totes maneres, li avanço que votarem a favor d'aquest decret. I ho farem, consellera, i amb tots els respectes que ja sap vostè que li tinc, no per vostè, sinó per les persones discapacitades, per les persones que al final són les que han estat privades d'aquests beneficis que preveu el Conveni de Nova York i a mode d'entendre del nostre grup per massa temps, per desgràcia. A l'exposició de motius del decret llei que avui ens presenten diuen que s'ha d'aprovar, i vostè ho ha repetit a la seva presentació, per no generar un buit legal. Però la realitat és que s'han adormit. Així només es genera més incertesa. Precisament aquesta incertesa que vostè deia que no es vol generar, crec que fins ara s'ha generat, i es genera aquesta incertesa no a aquestes diputades o diputats, sinó a les famílies, a les persones i als col·lectius també amb discapacitat. Al final, les comparacions són odioses a vegades. Això és el que el nostre decret llei i aquesta és la llei, al final, estatal. Vostè ha dit que, òbviament, és una matèria del nostre Codi Civil, però també podem aplicar, en base a l'article 111-5, de manera supletòria, sempre que no contravingui les normes del dret català. No sé fins a quin punt hagués estat bé aplicar de manera supletòria i absolutament provisional una norma que estava molt més treballada. Perquè aquest decret llei és insuficient. Només recordar que les nostres pròpies lleis, consellera, no estan adaptades a la Convenció Internacional. Miri, hi ha una llei tan important com la Llei d'Accessibilitat de 2014 que encara no té un reglament aprovat. O que disposem d'una llei catalana de signes que no té cap tipus de dotació econòmica. O, per exemple, que portem 4 anys, discutint el Pacte Nacional pels Drets de les Persones amb Discapacitat. O bé, i aquesta és de les que fa mal, disposem d'una llista d'espera de 4.000 persones amb discapacitat intel·lectual esperant accedir al servei residencial per a persones amb discapacitat. Demostra de manera objectiva que, home, ni moderns, ni pioners, ni a l'avantguarda europea. Perquè al final hem de ser conscients del que significa aquest canvi normatiu. No es tracta només d'un simple canvi de terminologia que deixi enrere els termes tradicionals d'incapacitat o d'incapacitació. Es tracta d'un nou enfoc de la realitat, que adverteixi que alguna cosa ha passat durant molt de temps i, a més de manera desapercebuda, que les persones amb discapacitat són titulars del dret a la presa de les seves pròpies decisions, dret que, a més, ha de ser respectat.
Es tracta, per tant, d'una qüestió, com bé ha dit vostè, de drets humans. I és que moltes limitacions, tradicionalment vinculades a la discapacitat, no tenen el seu origen precisament a les persones afectades per ella, sinó en el seu entorn, com dèiem. Barreres físiques, comunicatives, cognitives, actitudinals i també jurídiques que han sesgat els seus drets i la possibilitat del seu exercici. La reforma normativa, impulsada a nivell estatal en aquest cas, amb la Llei 821 de 2 de juny, ja expressa que ha d'anar acompanyada d'un canvi de l'entorn, a una transformació de la mentalitat social i especialment de la d'aquells professionals del dret, jutges, magistrats, personal al servei de l'Administració de Justícia, notaris, registradors, que han de prestar les seves respectives funcions a requeriment de les persones amb discapacitat, partint precisament d'aquests nous principis i no de visions paternalistes que avui en dia són absolutament anacròniques. Això, com hem dit, consellera, arrela amb els drets humans i amb el principi de dignitat que preveu l'article 10.1 de la Constitució espanyola. I, si em permeten, amb una referència poètica, crec que mai millor expressat per els versos de Goytisolo, a Palabras para Julia, on deia: «Tu destino está en los demás, tu futuro es tu propia vida, tu dignidad es la de todos». Respecte a l'anàlisi jurídic del decret llei que ens ocupa, estem orgullosos que consideri que la figura de l'assistent, de l'assistència, és la pedra angular sobre la que ha de gravitar al final tot el decret llei i la legislació a nivell català, perquè al final va ser una proposta en el seu moment socialista. Per tant, li agraïm profundament que consideri que és la pedra angular. Aquesta figura, no em centraré en explicar el que considera. Pensem que el tema de que es pugui fer no només per via judicial, sinó per via notarial, és una bona fita. Al final, vostè ha manifestat que es vol evitar la saturació dels jutjats, que a Catalunya és profunda i, a més, arrelada. En aquest sentit de resolució alternativa de litigis, el govern alternatiu tenim propostes molt bones que li farem arribar i estic convençut que li encantaran, consellera. Però tenim algun dubte, també. No ens queda gens clar com pensen aplicar el registre de nomenaments no testamentaris de suport a la capacitat jurídica. Sí que consta aquesta obligatorietat de fer la inscripció, però també és cert que no s'acaba de regular. Entenem que tot això ho faran d'una manera més exhaustiva a la llei, però sí que ens preocupa. A nivell estatal, per exemple, s'ha optat per un registre voluntari de les mesures en el registre de la propietat a través d'un llibre únic informatitzat. Però no sabem com ho volen fer aquí. Espero i desitjo que aquesta mà estesa que vostè ha dit que tindria per parlar amb nosaltres per tal de desenvolupar una llei que sigui, llavors sí, de les modernes i de les capdavanteres d'Europa, compti també amb el grup del Partit Socialista de Catalunya. També, respecte al 226-2 i el 226-3.4 de la notarial, ens sembla bé, però ens genera dubtes de com pensen fer-ho, com li deia, respecte a la inscripció. Del 226-1, respecte a la forma d'atorgar l'assistència, ens sembla correcta en tot lo nuclear d'aquest article. Del 226-2, el punt primer, seria bo afegir que cap sentència judicial pot proveir la mera provisió de dret, tal com estableix, per exemple, la llei nacional. Igualment, crec que el punt al·lusiu a la responsabilitat dels actes de la persona assistida, previst a l'article 226-5, ens donaria molt a parlar, ja que resulta jurídicament complex. És un dels temes importants que ens agradaria parlar amb vostè. Quina seria la responsabilitat dels actes d'aquesta persona assistida. Igualment, també, i amb això finalitzaríem, tenim dubtes ja no només de la seva legislació, sinó en quant a la seva execució, consellera. Pensem en els molts tutelats per fundacions tutelars, els 12 mesos d'espera fins que tinguem aquest projecte de llei o la forma del registre, com li dèiem, dels nomenaments no testamentaris. Dubtes que esperem que ens resolguin durant aquest temps, ja que sempre ho diem, però crec que és avui lícit repetir-ho, hi ha temes tan importants, consellera, que no es pot fer política amb ells, i aquest, sense dubte, és un d'ells.